soc en Yacouba Diallo, soc de Dakar, de Senegal, i porto 5 anys aquí vivint a Catalunya. Doncs és un joc que m'ha agradat molt, perquè vaig vindre de vacances vivint a París, i em va agradar molt, segons la societat com estan i com viuen la gent, el paisatge, les platges, les muntanyes. Però quan vaig vindre per viure, he descobert una altra cosa que em va agradar molt, que és el català. De fet, això va ser perquè soc d'un país que és el Senegal, que és un país colonitzat per als francesos, i encara estem vivint amb una llengua que és de França, que és la llengua oficial de Senegal i quasi de tots els països de West Àfrica. Això em va afectar molt, però com que no podia fer res des d'allà, i són coses que estava establert, vaig veure també viatjant en tota Europa, perquè vaig viatjar a Suïssa, a París, a Milà, i vaig veure que la gent, ningú d'aquests jocs, d'aquests països, no necessitaven cap de les seves llengües exteriors per poder fer les coses de dia, vull dir que per poder treballar, per poder viure normalment. I m'he donat compte perquè nosaltres, com a africans o com a països així colonitzats, tenim aquesta necessitat de poder acollir una llengua de fora perquè sigui una llengua oficial nostra. I que tenim llengües que són quasi unes 15 o 16 en Senegal i cap d'ells no són oficials. M'agradaria més que sigui també igual com la meva llengua maternal, que és el peul, com la meva llengua nacional, que és el wolof, com el català. Doncs tinc el mateix valor de totes les llengües del món perquè és cultura i que la cultura és una cosa que hem de cuidar entre tots. Així vaig agafant apuntar-me a classes de català i qualsevol persona que intento parlar-li en català, encara que sigui un català que a vegades has de tenir molta paciència per poder parlar amb mi, i la gent, de veritat, m'han obert totes les portes a través d'això. He fet tallers en molts llocs en Catalunya, a Barcelona, a Manresa, a Lleida, a Delta de l'Ebre. He viatjat molt, m'ha permès també fer de turisme cultural d'aquest sentit i també conèixer molt més gent en l'àmbit territorial de Catalunya. I així començo a parlar català amb tothom, començo a sentir-me com a català. Em va agradar molt un dia que he somiat fins i tot en català. Vaig dir, ostres, ja sí que la meva consciència lingüística és català. Viure com a català és una cosa que m'encantaria per sempre. I convido a tots els estrangers de fora que facin el mateix. Pot ser també que serà una cosa que li ajudarà molt per integrar-se amb la societat catalana.